Danke. On són els del rellotge? Vinga, els del rellotge. Aquests senyors que tenen patentat el rellotge català, resulta que hem fet una esfera nova i ara s'ha... Sí, busca. Què tal? Hola. Thank you.
parlava amb el que va ser el premi. Tot també la foto a la premsa. El Mundo, amb les cartes, en el banc que viu al domicili d'un periodista d'aquell. No vas Un any més la Fira de Sant Isidre ha tornat al nostre poble i un any més el mateix conseller, el senyor Francesc Xavier Marimon, l'ha vingut a inaugurar. Conseller, benvingut a Cardedeu i gràcies per venir. Molt bé, moltes gràcies i bona tarda. L'any passat parlàvem de una mateixa entrevista que li vàrem fer de la crisi que podia tenir el sector agrari i agrícola. Aquest any, almenys amb què és el tema d'estants, sembla ser que n'hi ha més de l'any passat. Això és un símptoma de la realça de... Sí. Jo, si recordeu la cinta de l'any passat, jo de memòria no me'n recordo el que us vaig dir, però com sé el que dia més o menys a tot arreu, inclús seria bo per mi veure-la, no? Però estic segur que si la veieu, jo vaig mencionar que es començava a notar una reactivació del sector agrari
d'una certa importància i que la devaluació, la recent en aquell moment devaluació de la pesseta, que sense cap mena de dubte doncs ens faria més competitius i afavoriria la nostra agricultura i ramaderia. Això ha estat així sense cap mena de dubte. I en aquest moment, doncs, en el món agrari, doncs, hi ha un ànim força diferent del que hi havia fa 2 anys i diferent del que hi havia fa 1 any. La prova doncs, és la presència dels molts animals que hi havia, amb totes les races doncs, que es mouen en aquesta zona. I el que sí es té que ressaltar, potser, d'una manera especial, és el món de la vaca de llet, que els animals que estaven exposats són veritablement uns animals extraordinaris. I es veu, a més, una millora genètica i molt bé. A més, es nota l'alegria del ramader només veure els animals, per dir-ho d'alguna manera, veureu, que estan cuidats, raspallats, esquilats, no? I què vol dir això? Que el ramader se sent content de la tasca que fa i és tot un indicador. Això és que potser se'ls ha passat ja el disgust de les quotes de llet, les famoses quotes que més d'un... Sí, no, jo ja vaig dir que el tema de les quotes de llet aquí a Catalunya el resoldríem bé, l'hem resolt bé i em sembla que amb el temps encara ho podrem arreglar. Les quotes de llet ha estat un disgust d'alguna manera necessari, hi havia excedents i la sort que hem tingut és que la Comunitat Econòmica Europea ha pagat prou, per dir-ho d'alguna manera, com perquè la gent que hagi abandonat però amb una consecució de rentes. Vull dir, no és aquell abandonament de morir a pessics que no em guanyo la vida i me'n tinc que anar. No, no, la gent que ha plegat, se li ha pagat doncs, la producció de llet durant 6 anys i pel mateix doncs, han obtingut unes rentes força elevades d'aquest abandonament. Ara, aquí a Catalunya, en aquest moment sí que no ens interessa ja que hi hagi més abandó, tot el contrari. El que ens interessa és veure si podem primar algunes empreses més punteres i sobretot les que s'incorpori gent jove. També li serveix molt aquella feina, veu com és, o es treballa, manté les ovelles a prop mentre esquila. Ara veurem com ell comença a esquilar, mantenint l'ovella, la manté entre els genolls, la té quieta. Comença per una banda. Tirant de dalt cap a baix. Quant el sac? L'ovella completament quieta.
Ara no ho veieu. Cap a l'esquena, ara. Busco la mas mala, no, Bernat? Sí. Sisplau, aquí algú ha aixafat el cable i ens ha desendollat, això. S'ha fet l'Olimpí. Ah, clar, l'empellat. La màgia no té vist més. Ara, l'altra banda, baixant cap avall. I Goitin, el que ha estat en Jordi és filar una ovella. Perfecte, molt que ella... Molt bé. Un aplaudiment per la perla. Silenci. Molt bé. Tots a dins, perfecte. Que se'n va, Bernard. I ens volem més patetar al CD. Ara veuran la perla. Molt bé. Perfecte. Dos mesos d'edat, senyors.
nit. Quan són les 12 de la nit, ens trobem aquí a la Sala Sarau, on s'està duent a terme el Gran Ball de Fira, organitzat pel Patronat Municipal de Cultura i Esbargiment. El Gran Ball està amenitzat per l'Orquestra Galant i la nit està molt animada i sembla que la gent s'hi dedicarà tota la nit a ballar. Això, com va aquest torneig de mini handball? És el primer que es fa, no? Sí, doncs va molt bé. Hi ha molta participació, hi ha molta animació. Suposo que ara a les hores finals i en les finals de cada categoria suposo que encara hi haurà més gent gran, no? Perquè ara hi ha molta canalla amunt i avall. Quantes categories hi ha en aquest torneig? Doncs hi ha tres categories. Nens de tercer, nens de quart i nens de cinquè. I els grups de quants jugadors són? Doncs cada escola ha organitzat, ells han apuntat als seus alumnes, els que volien participar-hi, i és molt relatiu, perquè hi ha equips que fins a 18 jugadors, hi ha equips que són 7, no? Però això no importa, perquè tots participen, vull dir que... Quina diferència hi ha de l'handbol que estem habituats a veure al mini handbol? Doncs mira, n'hi ha bastantes. Primer el camp és bastant més reduït, gairebé la meitat. Després les àrees són arrodonides per facilitar els gols, que hi hagi més vivacitat. I després no es permeten les defenses de zona, sinó que han de ser defenses individuals, o que hi ha molta, molta moguda, no? Para el tempo. Mira com ho fan, eh? Thank you.
I campió de la Xicota de Transport, un gran equip de transport d'aquest any, Francesc del Pau, 7 minuts. Thank you.